Bé, bona tarda. Benvinguts, benvingudes a la tercera conferència i darrere de les que hem organitzat aquest any des de la Societat Catalana de Musicologia. Avui tenim el goig i el plaer de tenir entre nosaltres l'Albert Fontelles Ramonet. Albert Fontelles, ja el coneixeu, ja el coneixem, i és músic, graduat en interpretació per l'Escola Superior de Música de Barcelona. Ha escrit articles per la revista on ja han estat publicats a la Revista Musical Catalana, a la Revista Catalana de Musicologia, a la Revista Taüll, a la University Melbourne. Com a intèrpret ha col·laborat en nombroses formacions, la Cobla Marinada, la Cobla de Cambra de Catalunya o l'Orquestra Simfònica de Barcelona i Nacional de Catalunya. Com a docent ha impartit classes a la Fundació Jesuïtes, al Conservatori dels Pirineus i a la MUSMUC mateix, i ha rebut el Premi d'Honor del Conservatori Municipal de Música de Barcelona, la beca del Ministeri de la Ciència, l'exploració llarg de Baden-Württemberg i el Premi Solsonès del 2018. Fa ben poquet, a finals de l'any passat, va poder per fi presentar la seva tesi, que em consta li va costar uns quants anys de feina i treball i recerca, sobre la Cobla Barcelona. La tesi es titulava La Cobla Barcelona 1922-1938, un projecte noucentista, i és justament sobre aquest tema amb un altre subtítol, que és Entre la tradició i la creació artística, que avui l'Albert ens il·lustrarà, ens il·luminarà i ens ensenyarà tot allò que encara no sabíem de la Cobla Barcelona. Albert, com tu vulguis. Gràcies. Bé, moltes gràcies. En primer lloc, voldria agrair a la Societat Catalana de Musicologia doncs, per haver-me convidat en el cicle de conferències que organitze per parlar de la tesi doctoral doncs, que vaig defensar el passat desembre de 2020 a la Universitat Autònoma. Sempre és un plaer no? disposar d'un espai on poder explicar, on poder debatre doncs, un tema que s'ha investigat durant anys. En el meu cas, doncs, els darrers 4-5 anys. I, per tant, doncs, moltes gràcies per comptar amb mi. I bé, bàsicament el que faré és una síntesi del treball d'una tesi que s'articula en 5 capítols. El primer parteix del context, del procés de creació d'aquesta formació. El segon engloba la trajectòria, les actuacions. El tercer indaga la creació del repertori per a cobla i el paper que hi juga doncs, la Cobla Barcelona. El quart estudia les audicions de la Cobla Barcelona doncs, que van oferir en autoritats musicals que visitaven la ciutat durant la dècada 1920 i 1930. I el cinquè doncs, engloba les dues gires europees doncs, que la formació va fer durant la Guerra Civil. Abans de començar, m'agradaria recalcar doncs, una de les decisions inicials doncs, que vam prendre juntament amb el director de la tesi, el doctor Joaquim Rabasseda, i el tutor, el doctor Josep Maria Gregori, doncs, que va ser establir un marc temporal i es va acordar doncs, posar el focus en aquesta primera etapa de la formació que va des de 1922 fins a 1938, amb aquest tall evident doncs, que, com és la Guerra Civil, no? que representa una guerra. Tanmateix, s'ha de dir doncs, que aquesta formació doncs, es refunda el 1945 en una reformulació doncs, ben entesa dins del regionalisme franquista i es dissol el 1977, una etapa doncs, que no es tracta en aquest estudi i que tampoc tractarem doncs, en aquesta conferència. I bé, una de les qüestions doncs, que ens van preguntar inicialment era doncs, quins indicis portaven a la fundació de la Cobla Barcelona, una maniobra doncs, que comença ja molt abans del noucentisme, fins i tot en el modernisme. No? Al Centre de Documentació de l'Orfeó Català doncs, vam localitzar aquest exemplar de la revista Renaixement, publicada el juliol de 1912 en plenes vigílies de l'Aplec de Vallvidrera, 10 anys abans doncs, de la fundació de la Cobla Barcelona. Aquest monogràfic incloia una trentena d'opinions relacionades amb la sardana i la cobla, d'intel·lectuals, compositors, escriptors, doncs, on es reflectien qüestions estètiques, culturals, polítiques, ideològiques. En certa manera, doncs, ens donava un retrat no, de la societat doncs, d'aquell moment. Entenem que cada discurs doncs, és una construcció d'una idea ideològica i cultural amb una voluntat determinada al darrere. I en aquest sentit doncs, ens fixàvem en el contingut de dues cròniques redactades per dos compositors barcelonins delerosos, en certa manera, no? d'una transformació. Un d'ells doncs, és Joan Lamote Grignon, doncs, que exposa que la sardana ha de ser considerada un medi per educar el poble, que s'han d'excloure les composicions que no tinguin un positiu valor musical amb l'objectiu d'elevar el nivell intel·lectual dels oients. Per altra banda, tenim a Francesc Pujol, doncs, que diu que no n'hi ha prou amb que la sardana sigui dansa nacional, sinó que cal saber escoltar-la, saber analitzar pròpiament la música. No? Els dos autors, en certa manera, no, anticipen com un punt d'inflexió una voluntat de crear un nou format,
una nova manera, podem dir, d'entendre la sardana i la cobla. I per a l'evolució d'aquesta concepció, doncs, bàsicament es duen a terme un seguit d'accions que consisteix, doncs, en situar la cobla a les sales de concert, no eixamplar-ne les seves capacitats expressives. Veiem l'any 1914, doncs, com l'Orfeó Català convida la principal de parlar del Palau per interpretar tres sardanes al mig d'un concert de música coral, tres sardanes per escoltar, van dir ells. El mateix any fan aquesta gira a París i a Londres, aquesta tournée, no? La cobla, doncs, interpreta sardanes en sales europees sense cooperar, això sí, amb el cor. Veuen aquesta fotografia, doncs, de l'Orfeó Català a la sala Albert Hall de Londres. I el 1915, doncs, sota la influència d'aquesta gira europea, l'Orfeó Gracien convida la principal de Peralada al Teatre del Bosc. Curiosament, doncs, s'estén a Trapassera, de Francesc Pujol, el Testament d'Anna Amèlia, de Joan Lamot de Grignon, una gran sardana, no?, molt emblemàtica avui en dia. I aquí l'entitat coral, doncs, fa un pas més enllà, utilitza, doncs, la cobla com a element acompanyant del cor. Això sorprèn el crític de la Veu de Catalunya, no?, que esperona, doncs, a seguir aquest camí, tant els compositors com a l'entitat coral. El 1917, aquest concurs, doncs, que es convoca a Girona, de composició per a cobla, amb un guardó, doncs, una sardana per a dues cobles, un guardó que denota aquesta voluntat a l'hora d'eixamplar les capacitats expressives de la formació, on precisament Francesc Pujol és membre del jurat d'aquest concurs. El 1918, aquesta primera edició del concert de Cap d'Any al Palau de la Música Catalana, primer gran recital en aquesta sala modernista, organitzat precisament per Francesc Pujol. I el 1919, aquest concurs Premi Eusebi Patxot, doncs, que inclou un guardó inèdit destinat, doncs, a les quatre millors gloses per a cobla i també quatre millors sardanes, no? Tots aquests indicis, doncs, porten com una mena d'embut, no?, a una lògica, doncs, que aparegui una formació estable que doni resposta, doncs, a aquesta necessitat social cultural. I precisament, doncs, la hipòtesi general que ens vam formular era que la Cobla Barcelona es funda per consolidar una determinada visió de la cobla, entesa en tant que formació orquestral propera, doncs, en aquests repertoris cambrístics simfònics, especialitzada en concerts per donar resposta, doncs, precisament a una necessitat cultural, social, doncs, que hi havia durant el primer terç del segle XX. La Cobla Barcelona es presenta el 30 de març de 1922 al Teatre Tívoli, una representació escènica, concretament de Marina, d'Emilio Arrieta, un cas molt significatiu que després en parlarem, i una de les frases que s'han anat reproduint en els llibres i que ens ha arribat als nostres dies és que la cobla, doncs, es funda a instàncies de Joan Lamot de Grignon. Una idea, doncs, que, com hem pogut comprovar, doncs, no va ser ben bé així. I és que, per una banda, doncs, hi ha la decisió de Joan Lamot de Grignon, doncs, a reorganitzar, d'ampliar la plantilla de la Banda Municipal de Barcelona, una qüestió que ha estudiat molt bé el doctor Josep Maria Almacelles, que ens ha presentat aquesta conferència, doncs, amb l'aparició el desembre de 1921 de dues places de tenora, una de tiple, un fet que provoca, doncs, que músics empordanesos de Vàlua es desplacin a Barcelona, no? Per altra banda, tenim la voluntat, doncs, aquests intèrprets, doncs, de voler continuar estant vinculats, doncs, a una cobla, és a dir, de reproduir un determinat model social, doncs, que consistia en la cooperació simultània d'un músic en diverses formacions musicals, també, doncs, amb el domini d'un instrument de cobla i un instrument d'orquestra, doncs, per un mateix intèrpret, no? De fet, a partir d'entrevistes, dietaris, cartes dels membres fundadors, doncs, que veuen projectada en aquesta primera fotografia de la cobla, primera postal, no? Doncs arribem a la conclusió que la Cobla Barcelona és una iniciativa privada, doncs, d'un grup d'intèrprets particulars moguts per l'afany, doncs, a portar una formació diferent a la ciutat, però uns intèrprets alhora que truquen la porta, doncs, que demanen ajuda a dues personalitats musicals barcelonines, doncs, com eren en aquell temps Joan Lamot de Grignon, Enric Morera, que es comprometen, doncs, a assessorar artísticament aquesta formació, no? De fet, en algunes cartes, doncs, els anomenen els padrins de la cobla, no? Parlen de que Joan Lamot de Grignon durant els primers anys hi assisteix molt, va amb els assajos, els assaja, els oriente, i de fet la formació, doncs, difon l'obra d'aquest compositor, i en canvi Enric Morera n'assisteix a un o dos, però deixa d'assistir-hi, no? Un fet que et fa pensar, doncs, que no li va interessar ni la cobla ni aquest producte, no? Això sí, sí que és veritat, doncs, que la cobla, doncs, li difon l'obra en bona part, doncs, d'aquesta primera trajectòria. La revista La Sardana, que era el portaveu del Foment de la Sardana de Barcelona, doncs, publica una crònica extensa sobre la creació de la cobla a partir d'una trobada amb el tenora solista Albert Martí i representant, i Josep Gravalosa, que era director musical i floraire de la formació. I aquesta crònica, doncs, ens va permetre localitzar, en certa manera, les bases fonamentals d'aquesta formació. Unes bases, doncs, que comparteixen similituds amb el projecte de renovació que Joan Lamot de Grignon, doncs, va dur a terme
a la banda municipal de Barcelona a partir de 1907 i sobretot a partir de 1919. Un fet doncs, que ens fa pensar en la possibilitat doncs, que la Mot orientés doncs, com s'havia d'estructurar aquesta formació. No? Parlen de portar una cobla a Barcelona, portar a Barcelona una cobla superior a totes, que s'especialitzarà en l'estudi de la música catalana per a concert. També parlaven de catalanitzar el gust dels oients, de dedicació exclusiva a l'execució de la bona sardana, d'allunyar del repertori tota obra que sigui nociva, no? En el sentit del gust, del tast catalanesc, una formació doncs, que estarà assessorada de bons mestres amb continuats assajos i escrupolosos, i la perfecció, deien, no? En l'execució de les obres doncs, és la base amb què compta. Aquestes bases doncs, hi vam detectar elements d'aquest ideari noucentista, per una banda, doncs, aquest valor de l'educació cívica, no? Aquesta idea inherent d'educar la societat doncs, en un tipus determinat d'obra artística més refinada, no? Un valor doncs, que s'encabeix amb aquesta idea que es tenia d'un doncs, país modern, una ciutat culta, moderna, avançada. No? També veiem el valor d'aprendre a escoltar, sobretot veurem que surt durant tota la trajectòria i que ens enllaça novament amb aquesta dimensió educativa, no? Aquesta capacitat de vestir d'ordre, d'harmonia a les relacions humanes, l'actitud dels oients doncs, durant una audició, el reclam de l'escolta activa dels oients, no? Doncs, que suposa, per exemple, el format concert. També hi veiem altres valors representatius de la manera de fer, de pensar del moment, no? Per una banda l'ambició, no? Portar una cobla superior a totes. També la modernitat, doncs, van incloure les últimes novetats en la seva programació, per exemple, les sardanes d'Amadeu Vives que van estrenar o les impressions camperoles que també van estrenar de Joaquim Serra. També hi veiem la solvència, no? Aquests escrupolosos assajos, no? Aquesta perfecció en l'execució i fins i tot doncs, el rigor en la programació doncs, que queda totalment vist en la seva trajectòria que els porta tants problemes pobres, sobretot en el terreny sardanista. No? Així, doncs, aquestes bases, doncs, hi detectem un ideari actiu que ens permet connectar la Cobla Barcelona doncs, amb altres entitats, doncs, amb una ideologia semblant que compartien el desig de fer ciutat, de produir cultura urbana i que també estaven sota el clímax, sota el paraigua, l'empara doncs, d'unes bases culturals que s'havien anat establint. De fet, el doctor César Calment, quan defineix el noucentisme musical, doncs, parla d'aquesta xarxa de relacions no? que l'activitat musical, cultural, civil, doncs, estableix consolida entre la primera i tercera dècada del 20 doncs, en un procés de normalització. De fet, aquestes bases de la Cobla doncs, les podem extrapolar fora de l'àmbit musical. És el cas d'Editorial Catalana, doncs, fundada el 1917 per Josep Carner, liderada per Josep Carner, doncs, que parteix d'unes bases fonamentals que ens recorden doncs, aquestes bases de la Cobla, no? Que Editorial Catalana deien d'augmentar el nivell intel·lectual dels lectors, de catalanitzar el gust dels lectors, d'educar el lector en un determinat gènere literari, si es vol dir d'una manera més refinat, no? I veiem doncs, també una certa connexió doncs, amb les bases fonamentals de la Cobla Barcelona. Bé, els intèrprets que van entrar i sortir, les circumstàncies doncs, que els van envoltar, permeten fragmentar la primera etapa de la formació en tres blocs. El primer bloc està comprès entre 1922 i 1929, i destaca doncs, per la presència i lideratge d'Albert Martí, clarament. No? El tercer, començant per l'esquerra de la primera fila que creua les mans. No? Representant de la formació, tenora solista, encarna la prolongació, en certa manera, romàntica de la figura de Divo. I aquesta etapa també destaca doncs, per la presència de Josep Grevalosa, director artístic i Flavio Laire, que el veiem a la seva esquerra, que porta ulleres. Un repartiment doncs, que va comportar tensions realment. No? Grevalosa doncs, va confessar haver-ho passat molt malament durant, pobre senyor, doncs, durant 2 anys que va estar, un any i pico, amb la Cobla Barcelona. De fet, deia que per la personalitat bàsicament enèrgica, no? autoritària d'Albert Martí, Grevalosa deia que era l'antítesi un de l'altre, que Albert Martí interessava el lluïment personal, mentre que Grevalosa doncs, buscava un treball conjunt propi de la formació. No? Aquestes desavinències doncs, provoquen que a finals de 1923 dos membres abandonin la formació, concretament Josep Grevalosa i Alfred Sàguls, doncs, que estava vinculat a l'Orquestra Pau Casals, i aquí entra Josep Serra, pare de Joaquim Serra, el 1924, com a director artístic, no? Substituint doncs, el càrrec de Grevalosa. El diari La Publicitat ho treu en portada i ho destaca com un fet d'alta transcendència que tot Catalunya ha de saber. No? I Josep Serra doncs, el tenim al quart de la fila del darrere, començant per l'esquerra, doncs, que agafa un fiscon. Aquest primer bloc, del 1922 al 1929, doncs, també destaca per una certa variabilitat de plantilla, doncs, diversos músics entren, marxen, no? ocupen places temporalment d'aquesta formació, i també destaca doncs, per la dependència que tenia doncs, de la formació de l'agenda de la banda municipal de Barcelona. No? Un fet
doncs, que van augment, que causa molt malestar, moltes actuacions s'han de suspendre, hi ha molts canvis d'agenda, no sempre es troben substituts, i s'arriba al punt doncs, que Albert Martí doncs, només accepta aquelles actuacions que no coincideixen amb la banda municipal. No? Tot plegat arriba a una situació insostenible, els intèrprets es reuneixen i a finals de 1928 acorden l'expulsió dels membres vinculats a la banda municipal de Barcelona, entre els quals doncs, el solista Albert Martí. No? Aquests creen la Cobla Barcelona Albert Martí, tot un afer que donaria per una altra conferència. Hi ha un tema legal de marca, van al notari, la nova cobla doncs, simula ser el 22, etc. No? I bé, per cloure aquest primer bloc emmarcat amb la figura d'Albert Martí, doncs escoltem uns curts de juny de Juli Garreta enregistrats per la Cobla Barcelona ja el mateix any de fundació, el 1922, on podran sentir doncs, Albert Martí tocant la tenora. Bé, i l'etapa compresa entre 1929 i 1935 doncs destaca per aquesta presència no, del solista de tenora Josep Coll, que el veiem al segon de la primera fila començant per la dreta. Doncs si Albert Martí simbolitzava el model de divo no, davant la cobla, doncs Coll simbolitzava el solista que prevalia els valors de l'ordre, no, del comportament civilitzat davant del lluïment personal. Aquest bloc també destaca per l'augment d'autonomia, es desvinculen de la gent, dels compromisos doncs, de la banda municipal i també per l'estabilització de la plantilla. De fet, tots els membres que veuen en aquesta imatge, en una postal de 1930, doncs, entre 1929 i 1935 només van patir dos canvis la plantilla. No? Un fet doncs, que els va permetre desenvolupar aquesta idea definitivament que tenien doncs, de cohesió sonora, de conjunt instrumental. Bé, si fa un moment he explicat que l'expulsió d'Albert Martí doncs, va ser tot un afer. Cal destacar que l'any 1929 la cobla es presenta a l'Ateneu del Poblenou amb Josep Coll com a solista, interpreta Per tu ploro, de Pep Ventura, juny, de Juli Garreta, i estrena quatre sardanes doncs, a personalitats de la vida musical catalana que recolzaven la formació, no? Que donaven suport, fins i tot legitimació, doncs, com és el cas d'Antoni Català, Francesc Pujol, Joaquim Serra i Eduard Toldrà, doncs, que els dedica a aquesta composició, Atzavares i Baladres, tal com ho indica doncs, la portada de l'hològraf conservat doncs, en el fons de la Cobla Barcelona dipositat a Músics per la Cobla de Sabadell. I escoltem uns curts, doncs, aquesta sardana registrada ja l'any següent, el 1930, on podran doncs, escoltar Josep Coll com a solista. Aquest segon bloc de 1929 a 1935 emmarcat en la figura de Josep Coll doncs, també destaca per la institucionalització de la formació. No? Aquí ens hem d'aturar un moment per la importància doncs, que representa aquest fet. El 1930 doncs, la Cobla Barcelona pateix una crisi i això ho sabem doncs, a partir dels apunts de Josep Coll, doncs, que és un registre que va fer escrupolós de totes les actuacions i tot el que va cobrar doncs, durant la seva etapa a la Cobla Barcelona i on s'observa doncs, una clara disminució de les actuacions. Realment la formació doncs, va haver de fer front no? a un canvi generacional que es manifestava doncs, en una transformació, podem dir, dels gustos, de les estètiques de l'entreteniment. De fet, els doctors Jaume Iats, Anna Costal, Joaquim Rabasseda doncs, apunten que a finals de 1920 doncs, la joventut va passar a sentir-se atreta per altres gèneres del moment, doncs, com el jazz o altres músiques americanes, i que aquest canvi doncs, va perjudicar la sardana. Aquí és quan Josep Juncà, bueno, de fet, els membres de la Cobla Barcelona, no, apareix la idea entre els membres doncs, de buscar aixopluc institucional.
I aquí és quan Josep Juncà, contrabaixista de la formació, que el veiem en la imatge, doncs plasma amb una carta el perill que corre a la Cobla Barcelona, els intèrprets del patrimoni musical, una carta que supervisa Francesc Pujol, que s'entrega a la ponència de músics del Consell de Cultura de la Generalitat, i el 6 de juny de 1932 doncs, el Consell de Govern aprova la convocatòria de dos concursos de cobles, una a Barcelona, l'altra a Girona, que s'acaba celebrant a Sant Feliu de Guíxols, doncs, per distingir amb el títol de cobla oficial de la Generalitat de Catalunya. No? Per tant, la idea sorgeix dels propis intèrprets de la Cobla Barcelona. Però un cop presentada doncs, al Consell, el Govern convoca dos concursos, una a Barcelona, l'altra a Girona, que s'acaba celebrant a Sant Feliu, i probablement doncs, ho fa per evitar possibles problemes, enfrontaments no? entre dues zones geogràfiques doncs, en temps de república. No? Això sí, la convocatòria d'aquests dos concursos doncs, va suposar la divisió de la subvenció no? entre les dues cobles guardonades, la Cobla Barcelona i la principal de la Bisbal. No? Precisament doncs, per aquest motiu els membres de la Cobla Barcelona doncs, van mostrar un cert rebuig inicial a aquest títol. De fet, es van plantejar rebutjar-lo, cosa que no van acabar fent. No? Veiem aquestes dues fotografies magnífiques doncs de la plantilla de la Cobla, moments abans d'actuar als patis dels tarongers de la Generalitat de Catalunya i a la dreta doncs, el jurat del concurs, en aquest cas doncs, Joan Llongueres, Pau Casals, Francesc Macià i Francesc Pujol, doncs, que va escoltar i avaluar doncs, a la Cobla Barcelona. Bé, cal dir també que aquesta cobertura institucional doncs, que aconseguís la Cobla Barcelona durant la Segona República doncs, no va tenir gaire transcendència. No? La subvenció tan sols arriba a afectar una part menor de l'activitat musical, però sí que permet que el número d'actuacions es mantinguin. És evident, però, que el prestigi d'aquesta distinció doncs, va comportar una projecció del nom no?, de la institució doncs, en la societat. Alguns experts, com Jordi Casasses, Vinyet Panyilla, doncs, exposen que un dels patrons noucentistes que es reprodueixen durant la Segona República és aquest intent de crear institucions, corporacions doncs, oficials de Catalunya. De fet, durant la República, la Generalitat recupera, actualitza no?, algunes institucions culturals i docents doncs, que s'havien creat. En el camp musical tenim la institucionalització dels concursos del 1934 amb aquests premis anuals de la Generalitat, la idea de reconvertir l'Orquestra Pau Casals en Orquestra Nacional de Catalunya, que queda sobre paper. El doctor Joan Gai cita un altre projecte menys conegut, però de crear una segona orquestra paral·lela a l'Orquestra Pau Casals, que també queda sobre paper. I així, doncs, acabem observant que la Cobla Barcelona és de les poques institucions musicals que rep una distinció oficial doncs, a partir de la repetició d'aquests patrons d'institucionalització de la cultura, però que la dècada de 1930 s'entrellacen doncs, amb un nou sistema, podem dir, de valors republicans. Bé, l'etapa compresa entre 1935 i 1938 destaca per la desestabilització de la plantilla. Josep Coll, a causa dels fets d'octubre de 1934, deixa la formació. Diversos músics passen a ocupar doncs, temporalment places. També destaca per la politització de la formació, doncs passa a participar en esdeveniments d'àmbit polític, sobretot republicans, i durant la guerra doncs, fa dues gires per Europa organitzades pel Comissariat de Propaganda de la Generalitat, que si ens dona temps doncs, en parlarem després. Bé, el segon capítol engloba la trajectòria artística de la Cobla Barcelona entre 1922 i 1938, doncs un període que la formació, a banda de formar part d'un moment històric canviant, intens, agitat, no? com pot ser la Mancomunitat de Catalunya, la dictadura de Primo de Rivera, la República, la Guerra Civil, doncs va haver de conjugar amb una realitat complexa doncs, que tenia a veure amb les diferents funcions artístiques que assumia i amb el paper dinamitzador doncs, en la creació de repertoris, rituals, de concert nou. No? En un primer moment doncs, es va confeccionar un inventari doncs, que incluïa més d'un miler d'actuacions no? i es va aplicar doncs, un procés de categorització per classificar, distribuir aquests elements doncs, en categories. D'aquesta manera doncs, van sortir 8 categories d'actuació que intentaré explicar doncs, de la forma més breu possible. Per una banda, les ballades a plecs, no? aquestes sessions doncs, que inclouen la interpretació d'un determinat nombre de sardanes per ser ballades, que realment doncs, es va convertir en una de les principals fonts d'ingressos de la formació. Veuen doncs, aquesta fotografia tan bonica, aquesta ballada de sardanes que ofereix el poble Tossa de Mar, a l'estiu de 1929. I pel que fa als concerts, doncs es va decidir fer una subcategorització de les dades doncs, per aconseguir un nivell d'anàlisi més precís, per acotar, no?, en certa manera, doncs, una categoria directament relacionada doncs, amb l'hipòtesi general. D'aquí van sortir doncs, 5 subcategories doncs, que relacionen però que a la vegada es diferencien. Però a la vegada els concerts de cobla, aquestes sessions dedicades exclusivament al repertori doncs, de la música per a cobla, indiferentment del nombre de cobles participants,
Doncs tenim, per exemple, doncs, aquest concert de 1936, no, de la que ofereix la Cobla Barcelona al Cinema Recreu, on veiem que intercalen sardanes amb gloses, sardanes amb composicions de tema lliure, on conviden, a més, doncs, a Joaquim Serra a dirigir la seva suite d'impressions camperoles. No? Tenim concerts amb altres agrupacions, doncs, aquells actes que la Cobla va dur a terme amb altres formacions que no són pròpiament una Cobla, i aquí diferenciàvem, doncs, els de cooperació directa i els de cooperació indirecta. Els de cooperació directa són aquells que actuen conjuntament, és a dir, un concert de cor i cobla, un concert d'un cantant amb una cobla, com per exemple doncs, aquesta fotografia que ens ho il·lustra, el concert que ofereixen, van oferir l'Orfeo Català i la Cobla Barcelona a la plaça Sant Fernando de Sevilla el maig del 1930 durant l'exposició iberoamericana. Veiem aquesta multitud, no?, que accedeix doncs, a escoltar aquest concert. I com a exemple de cooperació indirecta d'aquells... doncs aquelles sessions que comparteixen escenari, aquells concerts que comparteixen doncs, escenari amb altres artistes i formacions, doncs, per exemple, aquest concert no? doncs, que la Cobla Barcelona i la Principal de la Bisbal fan de taloners, per dir-ho d'una manera, no? del concert que oferirà l'Orfeo Català, l'Orquestra Pau Casals, l'Orfeo Gracienc, doncs, en honor al president de la República, no? que estava doncs, al Palau Nacional de Montjuïc, que si no vaig errat ara mateix, em sembla que interpretava la novena sinfonia de Beethoven. Els concerts homenatges doncs, engloben aquells recitals que alhora es van convertir doncs, en actes de reconeixement de personalitats musicals. Aquí tenim doncs, el programa de concert que es va celebrar al Teatre Olímpia en honor a Amadeu Vives, on la Cobla Barcelona estrena doncs, quatre sardanes que va compondre aquest compositor. Les audicions de sardanes engloben aquells concerts dedicats exclusivament doncs, a personalitats que visiten Barcelona durant la dècada de 1920 i 1930, i que els objectius de la tesi ens van doncs, a derivar a dedicar-ne un capítol. La Cobla doncs, va oferir concerts a Albert Einstein, Richard Strauss, Béla Bartók, Manuel de Falla, Stravinsky. No? Doncs veiem aquesta fotografia del crític Lluís Góngora, Manuel de Falla i Joan Lamote de Grignon doncs, en un assaig a la banda municipal de Barcelona i la Cobla Barcelona doncs, al Palau de Belles Arts. Per últim, doncs, tenim les retransmissions radiofòniques. Doncs, hem de pensar que la Cobla va ser una de les formacions més actives a la ràdio i va fer un gran nombre de concerts doncs, que s'han pogut resseguir a partir doncs, dels bulletins que editava doncs, Ràdio Barcelona. La formació també va participar en balls d'embalat, en actes litúrgics. Doncs, la Cobla realment es va estructurar en dues plantilles, la de Cobla i la d'orquestra, un tret doncs, característic que va permetre que la formació doncs, es pogués adaptar a una determinada estructura estandarditzada arreu de Catalunya, de festa major, no? que generalment doncs, incluïa oficis, sardanes, concert vermut, concert de tarda, ball de nit... I la formació també va participar en representacions escèniques, no? una tipologia d'actuació molt emparentada doncs, amb el format concert i per aquest motiu doncs, també es va decidir fer-ne una subcategorització. De fet, la Cobla Barcelona doncs, es presenta públicament en una sarsuela el 30 de març de 1922 doncs, en l'estrena de la versió catalana de Marina, d'Emilio Arrieta i Francesc Camprodon. De fet, és una versió inèdita doncs, del llibretista, del fill del llibretista original, que era Josep Maria Camprodon, on afegeix doncs, fragments de l'obra, realment doncs, catalanitza un text de 1855. El que era un festejo passa a ser una autèntica ballada de sardanes. No? Paradoxalment, doncs, un dels números que té més èxit doncs, és la sardana Per tu ploro, de Pep Ventura, que s'adhereix a l'obra, i aquesta representació, pel que hem anat veient, doncs, va suposar realment una clara operació de rellançament en el Teatre Líric Català. Aquí veiem aquesta fotografia magnífica, que va ser una gran troballa doncs, de fet al Teatre Tívoli en una representació de Marina, on podran observar doncs, la cobla situada en el fons, diversos artistes ballant una sardana i dos solistes doncs, que sembla ser que en alguna ocasió també van cantar doncs, la sardana de Pep Ventura. Bé, la cobla també va participar en revistes, com per exemple doncs, Les Unyes del Gato de Rafael Millán al Teatre Nou, on van interpretar doncs, una sardana d'aquest compositor, i també en espectacles de varietats, aquests esdeveniments que combinaven una exhibició de dansa, de malabaristes i pallassos, doncs amb diversos números musicals, amb cupletistes i cantants o intèrprets. No? A tall d'exemple, aquests dos espectacles de varietats celebrats al Teatre de Dorado, el 6 de maig de 1924, doncs, que comparteixen escenari amb un Regino de la Sáenz de la Maza o amb Emili Vendrell, no? i el 30 de maig que comparteixen escenari amb la Goyita. No? La Cobla també va participar en funcions de benefici, festivals, homenatges, doncs que aquests festivals solien fer en honor d'algun actor, una actriu de l'elenc i solien prendre sentit d'homenatge, no? d'elogi o d'ofrena. L'element central consistia en la representació d'una obra de teatre i l'actuació de la Cobla bàsicament consistia doncs,
en interpretar sardanes en format concert, on els entreactes, l'obertura o la clausura. Un exemple que ho il·lustra doncs és la funció de benefici en honor a l'actriu Maria Morera, una actriu que havia tingut molt d'èxit amb la Corona d'Espines de Josep Maria de Sagarra, i en la seva funció de benefici doncs l'actriu decideix interpretar la Corona d'Espines juntament amb Gente Bien, Santiago Rossinyol, i a més doncs, convida la seva amiga Mercè Plantada i la Cobla Barcelona, doncs, que precisament en un entreacte va interpretar el Cavaller Enamorat de Joan Manent, Pastoral, la Juli Garreta i la Santa Espina d'Enric Morera. El sardanisme i el món dels esbarts doncs, comparteixen un mitjà musical, la Cobla, i la categoria de danses i ballets doncs, engloba les activitats no vinculades doncs, amb aquesta manifestació. Aquí veuen aquesta fotografia fantàstica doncs, feta durant el Festival de Danses i Ballets Populars doncs, que es va celebrar durant el tercer congrés de la Societat Internacional de Musicologia al poble espanyol, on hi va participar doncs, la Cobla Barcelona i la principal de la Bisbal. De la formació també va participar en ballades poètiques, doncs, on interpretava bàsicament sardanes amb un cert contingut literari, doncs, a tall d'exemple aquesta ballada poètica en honor a Berta Singerman. La Rapso d'Argentina doncs, recita poemes que s'intercalen doncs, amb actuacions musicals. De la Cobla Barcelona doncs, en aquest va interpretar la Fageda d'en Jordà d'Eduard Toldrà, composta a partir del poema de Joan Maragall, i Per tu ploro de Pep Ventura, una sardana poetitzada posteriorment per Maragall. La formació doncs, també va participar en conferències il·lustrades, en les quals doncs, interpretava composicions, a voltes fragments que il·lustraven doncs, la temàtica exposada pel conferenciant. Aquí tenim la portada doncs, de la conferència que va impartir Joan Llonguera sobre Pep Ventura a l'Ateneu Barcelonès, doncs, que va comptar amb il·lustracions musicals de la Cobla Barcelona, i on Albert Martí doncs, va utilitzar la tenora de Pep Ventura per il·lustrar doncs, també alhora alguns fragments. I per últim, destaquen els enregistraments. No? La Cobla Barcelona doncs, va participar activament en l'enregistrament de discs. De fet, el doctor Pau Vila n'ha dedicat una tesi doctoral recentment i on constata doncs, que va ser una de les formacions més actives en aquest àmbit. De fet, aquí veiem l'anunci doncs, de l'enregistrament de les sardanes d'Amadeu Vives ja un mes després de l'estrena doncs, del programa que hem vist fa una estona. No? Una de les conclusions doncs, que extreiem de tot aquest segon bloc doncs, és la voluntat que té la Cobla Barcelona sempre en transformar la música en format concert, no? En cercar l'atenció dels oients amb una escolta activa. Per una banda, veiem doncs, com aprofita qualsevol espai doncs, per interpretar en situació de concert doncs, un determinat tipus de sardanes que ells anomenaven musicals o selectes. No? I per altra banda, veiem doncs, com les mescla lliurement doncs, amb gloses, composicions de tema lliure, no? Aquestes obres ideades per ser interpretades en auditoris. Tenim aquesta presentació al Teatre Tívoli, un cas molt significatiu, que als anys 20 doncs, una cobla es presenti doncs, en un escenari, no en una ballada o al carrer. Un tema molt curiós és aquesta pràctica interpretativa doncs, que utilitza ja des del 1922 en algunes ballades i que consisteix doncs, en estructurar les repeticions d'un determinat tipus de sardanes en una lectura de dos curts i dos llargs o simplement en una lectura d'un curt i un llarg, no? Buscant aquesta escolta activa dels oients, i que això sorprèn a diversos crítics ja de l'any 22, doncs, que assisteixen a audicions de la Cobla Barcelona, a Olot, a Sabadell, a Tarragona, que no saben ben bé què és, no? Parlen d'espècies d'audicions a l'aire lliure, etc. No? L'ús d'aquesta pràctica durant bona part de la seva trajectòria, en el cas de les retransmissions radiofòniques, doncs, que la Cobla Barcelona utilitza aquesta pràctica interpretativa i que els porta molts problemes, perquè molts sardanistes envien cartes al director de Ràdio Barcelona, en aquest cas a Salvador Rauric, demanant per què s'interpreten les sardanes d'aquesta manera, quan ells realment el que volen doncs, és ballar-les, no? Aprofiten per dansar-les. També aquesta inclusió de sardanes de concert en els balls d'embalat, en els concerts de festa major, entesa com una acció de depuració, doncs, un cas de Sant Pol de Mar, en què substitueix doncs, un ball jota per una sardana de garreta per cloure un ball d'embalat, no? Per exemple. I per últim, doncs, aquesta mescla constant doncs, que fan entre sardanes, gloses, composicions de tema lliure, doncs, que comporta la reconsideració de la sardana com a forma vàlida per a concert i alhora doncs, aquest foment de la idea que la cobla doncs, també es pot erigir en un model orquestral. No? Tot plegat doncs, acabem veient sempre que es donen aquestes situacions emparentades amb el concert. Bé, el capítol 3 tracta sobre els concursos de composició que es van convocar a Catalunya durant el primer terç del segle XX, doncs uns certaments que es van convertir en un instrument de transformació de l'escriptura per a cobla, en un laboratori d'idees, en un punt de confluències estètiques doncs, que van contribuir a legitimar la cobla entesa en tant que formació orquestral.
a la carta que la Cobla Barcelona envia a la Generalitat de Catalunya el 32 per optar doncs, a la distinció de Cobla Oficial, especifica que havia cooperat com la que més, diu, a la creació d'un repertori especial de música per a concert. Així, una de les preguntes que ens feia més, doncs, amb qui havia cooperat, no?, aquesta formació. I realment, doncs, vam localitzar dos promotors, l'Orfeo Català, que des d'inicis del 20, doncs, ja organitzava la Festa de la Música Catalana, que organitza també aquests premis d'Eusebi Patxot, aquests primers en incorporar un guardó destinat a la glosa, també aquests premis Rebell, que tant els Patxot com el Rebell, doncs, s'emmarquen en aquest fenomen del patrocini particular, del mecenatge, concretament de Rafael Patxot. I, per altra banda, tenim el Foment de la Sardana de Barcelona, que convoca aquests premis Sant Jordi, que continuen incorporant la glosa, que acaba derivant a les composicions de tema lliure i que s'emmarquen doncs, amb aquest fenomen de la iniciativa popular doncs, que es pot entendre com un voluntarisme popular a partir de la quota dels socis. No? Aquí, en els dos casos, doncs, observam en una mateixa pràctica entitats que complementen aquests concursos amb l'organització de concerts que es converteixen doncs, en plataformes cíviques musicals on es presenten les obres guardonades en societat, no? Com és el cas doncs, de les diades de Cap d'Any i els concerts dels Premis Sant Jordi. Des de la Fundació doncs, veiem que la Cobla Barcelona participa de forma permanent en els dos concerts. És cert que hi participen altres formacions de forma intermitent, però veiem que el protagonisme o la major part de les estrenes sempre recau doncs, sobre la Cobla Barcelona. Un dels objectius d'aquest tercer capítol doncs, va ser estudiar la reformulació de les composicions escrites per a Cobla durant el primer terç del segle XX. Per a fer-ho, doncs, es va confeccionar una base de dades de 64 certàmens de composició celebrats entre 1883 i 1935. Vam decidir eixamplar doncs, el marc temporal de la primera etapa de la Cobla, doncs, ja que l'origen de l'evolució de l'escriptura de la música per a Cobla doncs, venia d'anys enrere, no? Esperonada principalment pels concursos. D'aquesta mostra doncs, es constaten diverses qüestions. Per una banda, doncs, la normalització de la sardana per a Cobla, aquesta estandardització inicial de la plantilla instrumental de la formació, uns primers concursos doncs, que la plantilla va oscil·la entre 10 i 14 intèrprets i que això s'escava establint amb una plantilla ideal d'11, sobretot a partir de 1917. No? Per tant, és lògic que la Cobla Barcelona doncs, es fundi el 1922 doncs, amb una plantilla d'11. Els cartells també constaten l'existència de diferents estètiques sardanistes, aquells que conviuen, no? Ells anomenaven d'estil popular, de tema lliure, no? Amb tota la problemàtica que això comporta, i també l'estipulació doncs, d'aspectes compositius i instrumentals concrets, com per exemple utilitzar una melodia popular per compondre una sardana, fins i tot alguna que ja està prefixada en un dels cartells, o fins i tot doncs, l'estipulació d'aspectes instrumentals concrets, doncs, una sardana de tenora que estigui en fa major, que tingui un contrapunt de tible, etc. No? Per altra banda, els cartells evidencien doncs, l'ampliació del repertori per a Cobla, una primera experimentació doncs, inicial a partir de l'ampliació instrumental, una idea capitanejada per Francesc Pujol, que consisteix doncs, en ajuntar dues cobles en un escenari, dues o més cobles, de fet. Aquest músic, el 1916, compon Esplendorosa, una sardana per dues cobles, i ja veiem que aquesta idea doncs, es trasllada de seguida als concursos de composició, concretament aquest de Girona, que hem vist al principi, doncs, celebrat el 1917, on precisament Francesc Pujol és membre de jurat, no? Un fet doncs, que verifica fins quin punt la ideologia dels membres de jurat doncs, pot quedar plasmada en els cartells. No? Aquesta nova línia doncs, es va desenvolupant al llarg de la dècada de 1920 i compositors experimenten, el cas doncs, d'Eduard Toldrà amb la Maledicció del Comte Arnau. Per altra banda, aquests cartells evidenciaven doncs, la recodificació de les composicions per a cobla doncs, instruments que nosaltres dèiem de la norma a la llibertat en termes d'escriptura musical, l'aparició doncs, de la glosa, no? Aquest gènere que atorga més llibertat d'extensió formal, d'expansió sonora que la sardana, però que alhora obliga els creadors a utilitzar una melodia conceptualitzada en tant que popular catalana a l'hora de compondre i a organitzar doncs, el material en un sol moviment. En aquests concursos també hi destacava doncs, el paper dels crítics. No? Com condicionen a voltes el funcionament dels concursos, com s'obliga a replantejar a voltes doncs, certs cartells, per posar el cas doncs, el cas d'Empúries, Eduard Toldrà, una sardana doncs, per orquestra sinfònica que respon a un cartell dels Premis Sant Jordi, quan l'orquestra Pau Casals l'estrena, doncs, Baltasar Sant Pere en fa una crítica i el crític no acaba d'entendre per què la sardana ha d'anar al terreny de l'orquestra sinfònica. No? Demanen, doncs, ell, en certa manera, demana que s'aprofitin doncs, d'una vegada les possibilitats tímbriques dels instruments que ofereixen la cobla com a conjunt d'ons instruments i que es deixin de tanta normativa, en certa manera. No? Deixeu, atorgueu llibertat d'una vegada amb els compositors. En aquest moment, doncs, el Foment refà el plantejament dels Premis Sant Jordi, incorpora una nova base que es diu composicions en un o més moviments de tema lliure
una tipologia d'obres doncs, que sense abandonar l'aroma popular, per dir-ho d'una manera, doncs, atorguen definitivament als creadors plenitud d'autonomia i llibertat en termes d'escriptura musical. L'obra guardonada doncs, en aquesta primera convocatòria doncs, va ser Impressions camperoles de Joaquim Serra. La Cobla Barcelona veiem que integra les glosses i les composicions de tema lliure de forma natural en els seus programes, les intercala amb sardanes, fa una gran quantitat d'estrenes i s'acaba convertint en l'única formació que sapiguem que durant la dècada de 1930 en fan registraments. No? També ho referma doncs, el fet d'Impressions camperoles, aquesta obra innovadora, tan trencadora, tan propera al repertori cambrístic i simfònic, doncs, que es va convertir en una de les obres més interpretades doncs, de la Cobla Barcelona durant la seva trajectòria. En definitiva, tot plegat doncs, confirma que la Cobla Barcelona doncs, es va convertir en un instrument d'experimentació creativa al servei dels compositors, ja no només per interpretar doncs, el repertori, sinó per assenyalar un camí a seguir. No? I per acabar aquest bloc d'aquest tercer capítol, doncs, escoltem un fragment d'una glosa, concretament de les danses de Vilanova d'Eduard Toldrà, enregistrada doncs, ja per la Cobla Barcelona el 1932. Bé, ens endinsem en aquest quart capítol dedicat a les autoritats musicals doncs, que visiten Barcelona durant la primera dècada de 1920 i que coneixen la sardana, la cobla, el timbre dels seus instruments doncs, en les audicions de música catalana que se'ls organitzen en honor seu. Durant l'anàlisi de dades doncs, ens vam adonar d'un ritual doncs, que s'anava reproduint i que consistia en que quan una autoritat doncs, està a Barcelona se li organitza el seu temps lliure, per dir-ho d'una manera. No se li omple l'agenda perquè ens entenguem, per dir-ho d'una manera, no? I es crea doncs, com una mena d'espècie de protocol o protocol d'acollida que es va reproduint, anem veient, no? I que inclou doncs, àpats, banquets, homenatges, excursions, estades a bars, a sales de cabaret, visites turístiques, visites a tallers d'artistes, estades a l'Ateneu Barcelonès, recepcions a Ràdio Barcelona, mitjans de premsa, etc. No? El cas de Manuel de Falla doncs, ens ho il·lustra. En aquestes dues fotografies doncs, tenim el Manuel de Falla a Montserrat, concretament a Sant Jeroni, tal com van fer amb Igor Stravinsky, que també el van portar aquí. Visita la seu del Diagráfico, assisteix al bar de la Punyalada, a l'Ateneu Barcelonès, visita el taller d'Oleguer Junyent i fins i tot visita les tombes del Benit i Pedrell no? al cementiri. No? En aquesta espècie diem, de protocol d'acollida, doncs, per dir-ho d'alguna manera, doncs, també s'incloia una audició de música catalana que generalment englobava doncs, diferents solistes, formacions catalanes, i que en algunes ocasions doncs, van ser exclusivament de cobla i les feia la Cobla Barcelona. Aquests recitals doncs, van ser impulsats bàsicament per la societat civil, tot i que en determinades èpoques hem pogut comprovar que van arribar a formar part dels programes culturals de govern, com és el cas de l'audició de sardanes que la Cobla Barcelona ofereix a Albert Einstein, el científic, doncs, va ser organitzada doncs, per la Mancomunitat de Catalunya. La inclusió d'una audició de la Cobla Barcelona doncs, en aquesta espècie de protocol d'acollida doncs, és un indicador que la formació estava integrada en l'esquema mental dels organitzadors. És a dir, que era una institució de vàlua que mereixia ser ensenyada a aquestes personalitats doncs, juntament amb altres formacions de la ciutat. No? La Cobla Barcelona doncs, va oferir audicions a una vintena de músics, entre els quals destaquen Bela Bartók, Arthur Honegger, Darius Miló, Ricard Viñes, Kurt Schindler, Mox von Schilling, Richard Strauss, i hem posat el focus doncs, a dos personatges en concret, doncs, Igor Stravinsky i Manuel de Falla. Cal dir que per completar aquesta investigació doncs, es va haver d'accedir als fons personals. En el cas d'Stravinsky doncs, vam comptar amb l'ajuda del Palau de la Música, de l'exdirector, que ara és director del Liceu, doncs, Víctor García de Gomar, que ens va posar en contacte amb la representant de la família d'Igor Stravinsky, Maria Stravinsky, presidenta de la Fundació, que ens desconeixia per complet no? tot això de la Cobla, ni no sabia ni que havia estat 6 vegades a Barcelona. Va ser molt amable i ens va redactar una carta doncs, per poder accedir en el seu fons personal, dipositat a Basilea, la Fundació Paul Sacher Foundation, doncs, que ens va permetre consultar qualsevol tipus de documentació, des de dietaris, fotografies, esbossos. Per altra banda, en Manuel de Falla doncs, es van fer 2 estades a Granada, l'arxiu Manuel de Falla, doncs, que també es va comptar amb el suport de la família, amb Elena García de Paredes de Falla, encantadora, que ens va facilitar doncs, en tot moment
qualsevol tipus de documentació que vulguem consultar. En el cas d'Igor Stravinsky, doncs, va escoltar una audició de la Cobla Barcelona al pati de l'Ateneu Barcelonès el 24 i va prometre que escriuria una sardana per a cobla, un cas peculiar, no? Un compositor que ve a Barcelona el 1924 immers, no?, en una estètica envoltada pels instruments de vent. És un moment, doncs, que hi ha una certa tendència d'alguns compositors, doncs, en rebutjar els principis romàntics de la manifestació subjectiva d'un jo interior, no?, i traslladen el focus de la música, doncs, a la construcció tècnica, no?, situant el contrapunt com a element central. No? Aquests diversos compositors recorren alhora, doncs, a la sonoritat dels instruments de vent considerats més aptes per a la transmissió d'una nova sensibilitat musical. Stravinsky no era l'únic, no? Realment no hi havia Bartók, Alban Berg, Schoenberg, el propi Gerard. No? Però l'octet de Stravinsky, escrit a finals del 23, doncs és una de les obres més representatives d'aquestes diatribes estètiques. No? Per tant, l'any 24, quan aquest músic ve aquí a Barcelona, de fet està a la meitat del concert per piano i instruments de vent, que també respon, que s'emmarquen aquestes directrius, val? I que està escrit, doncs, per una formació semblant al que podria ser una copla, no? I que de fet està a la meitat i per un moviment, li explica Joaquim Pena en una carta, que per un moviment que l'ha de tornar a reconstruir, que no és igual, doncs, que el que havia fet. Per tant, tenim aquest músic, el 24, immers en instruments de vent i agrupacions de cambra. I escolta una copla, la Copla Barcelona, una agrupació de vent, doncs, que s'emmiralla amb les formacions simfòniques, que alhora busca la cohesió sonora, no?, pròpia de les agrupacions de cambra, i escolta, doncs, dues obres de carreta, entre d'altres. Però concretament dues sardanes, Juny i Llicorella, doncs, que destaquen precisament per la construcció tècnica del contrapunt i les elogia públicament. De fet, durant l'estada, doncs, per ordre cronològic, assisteix a dues òperes de cambra al Teatre de Barcelona, escolta una ballada de sardanes per la Copla dels Montgrins a la plaça Catalunya, escolta Juny per la Banda Municipal de Barcelona en una audició privada al Liceu i anota la dedicatòria de l'àlbum del Sindicat de Músics, Corobot, sardana de l'Ocell de Foc, fent el gag, doncs, amb la sardana i amb aquesta dansa, el corobot popular de Rússia, no? I finalment accedeix, doncs, accepta aquesta invitació d'escoltar la Copla Barcelona, doncs, a l'Ateneu Barcelonès. Per tant, és obvi que si no li hagués interessat, no, no hagués accedit a la invitació i hauria dit moltes gràcies, però m'estimo més anar a veure el mar per dir alguna cosa, no? Si no s'hagués sentit atret, doncs, tampoc hauria promès que escriuria una sardana a l'acabar el concert, i tampoc hauria expressat de nou aquesta voluntat durant el banquet de comiat celebrat al Ritz, on, per cert, va conèixer personalment a Juli Garreta. En resum, Stravinsky, doncs, va mostrar curiositat, interès per la formació i el gènere. De fet, en una entrevista de 1924, ell mateix va dir que el que li havia agradat més de Barcelona, doncs, havia estat la catedral i les sardanes, no? Segons declaracions d'ell mateix, doncs, va concebre la sardana com un gènere antic, com una cosa grega, antiga, segons ell mateix va dir, i alhora, doncs, immers en aquesta preferència pels instruments de vent, és probable que emmarqués la copla, doncs, dins aquestes directrius estètiques del formalisme musical dels anys 20, doncs, com un resultat més, podem dir, de la preocupació de les sonoritats antiromàntiques, no?, dels instruments de vent. Aquí tenim la promesa que fa d'escriure una sardana, que no fa mai, la targeta de la copla que encara resta en el seu fons personal, el record dels components, tot el mite que es crea, també, doncs, un possible esbós que hem localitzat, doncs, en el seu fons personal del compositor, doncs, tot plegat queda com una mostra més del camí dels anhels, no?, a causa de l'activitat, doncs, de la Copla Barcelona. En el cas de Manuel de Falla, doncs, va assistir a dos concerts de la Copla Barcelona. Va concebre la sardana com un tipus de composició basada en la substància d'allò popular, una obra de caràcter rímic i formal força pronunciat, i veiem, doncs, com la Copla Barcelona intenta reproduir una determinada pràctica que altres entitats feien, cas de l'Associació Música de Càmera o la Banda Municipal, que buscaven estrenes, doncs, a totes aquestes personalitats. De fet, Falla promet una obra a la Mot per a banda, una obra que no arriba mai, malgrat les múltiples insistències de Joan Lamote Grignon. I aquí observem, doncs, com Josep Juncal, contrabaixista, a partir de Rafael Moragas, íntim amic de Falla, doncs, intenta que Falla escrigui una sardana o una glosa, no? Que tampoc ho fa, malauradament. Diversos documents, doncs, conservats en el seu fons personal, doncs, demostra que va tenir molta curiositat i interès per la formació. De fet, tenia unes instruccions, doncs, de com havia d'escriure's una sardana, les tessitures dels instruments, va guardar diverses sardanes. I també hem trobat diversos indicis que apunten, doncs, que volia incloure la sardana i els instruments de la copla, doncs, en la seva darrera composició, Atlàntida, que parteix del poema èpic de Jacint Verdaguer. Aquí veiem, doncs, el manuscrit de la pàgina de Punts de Catalunya, doncs, on veiem llegim Sardana, Tarantela, Vivo. De fet, el cas d'Atlàntida donaria per una altra conferència, perquè és tot un afer.
A mode de conclusió, aquestes audicions dedicades a autoritats doncs, van projectar atenció, visibilitat a la Cobla Barcelona, la van col·locar en espais definits, prestigiats, reafirmen novament aquesta especialitat doncs, que tenia la formació en el concert, no? I fins i tot doncs, observem aquesta idea doncs, com un conjunt instrumental, la Cobla, doncs, pot ser revestida de modernitat i fins i tot per alguns d'avantguarda, no? Cosa doncs, que Robert Gerhard l'any 29 doncs, escriu aquelles sardanes doncs, que podien seguir doncs, aquest camí que obren. Bé, i per acabar, doncs, durant la Guerra Civil, la Cobla Barcelona va ser requerida pel Comissariat de Propaganda de la Generalitat de Catalunya. L'òrgan doncs, va aprofitar les delegacions internacionals per organitzar activitats de repercussió. Una de les primeres doncs, va ser la gira que va fer la Cobla Barcelona per França i Bèlgica, de l'octubre de 1936 al gener de 1937, on els diners doncs, que es van recollir es van destinar als soldats republicans. Aquí veiem aquesta fotografia preciosa, no?, de quan tornen d'aquesta primera gira al gener de 1937, doncs que Lluís Companys els espera, el rep al Palau de la Generalitat i la Cobla Barcelona doncs, entrega aquest banderí doncs, de la Maison de la Cultura de París i de l'Ajuntament, que van regalar la Maison de la Cultura i l'Ajuntament a la Cobla Barcelona i que la Cobla doncs, l'entregue al president Companys. A finals del gener del 1937, vist l'èxit d'aquesta doncs, gira, Jaume Miravitlles, que està en la fotografia, de fet és el primer de l'esquerra de tot, doncs va escriure el ballarí Joan Magrinyà i va proposar doncs, una nova gira per Europa juntament doncs, amb el tenor Emili Vendrell, el pianista Isidre Marvà i la Cobla Barcelona. I aquesta ambaixada artística de surt de Barcelona el 23 de febrer de 1937, recorre França, Bèlgica, Luxemburg, la Txecoslovàquia, uns 250 concerts celebrats en 140 localitats en 9 mesos. De fet, van actuar en carrers, en sales emblemàtiques, en emissores de ràdio, van enregistrar discs, van participar en mítings polítics i tots els diners d'aquesta segona gira es van destinar als infants espanyols. Destaco molt breument alguns esdeveniments que va participar a la Cobla, doncs, per exemple, la inauguració del Pavelló d'Espanya a l'Exposició Internacional de París, doncs, coincidint amb la presentació pública del Guernica de Pablo Picasso. No? Veiem aquesta fotografia magnífica també doncs, on observem el Guernica, al fons de tot, del pati, no? Davant doncs, de la Font de Mercuri d'Alexandre Calder. També va participar en aquesta gala doncs, la Nit dels Innocents, al Teatre del Gaieté de París, que també destinava doncs, aquests diners, els guanys als infants d'Espanya. Allà van compartir escenari en Josefina Baker, Raquel Meyer, la companyia de ballets de Filadèlfia i, curiosament, doncs, el poeta Jean Cocteau doncs, va presentar l'actuació de la Cobla doncs, aquí veiem doncs, aquest, tal com ho indica doncs, aquest diari, no? Com es va col·locar el Cessoir. Al costat doncs, veiem aquest concert que van coincidir doncs, amb Conxita Badia. En aquest cas, doncs, no recordo on era, i més no ho veig perquè el Josep Maria, sense, em sembla que és a Bèlgica, aquest concert. I bé, també va participar a la Gala Internacional de la Dansa celebrada al Gran Palau dels Camps Elisis de París, un acte oficial de l'exposició internacional, on hi van assistir unes 10.000 persones. Tresina Boronat va dansar Triana d'Isaac Albéniz amb l'acompanyament de l'Orquestra Colón i també va dansar la Santa Espina d'Enric Morera, que es va intercalar amb el cinquè moviment d'impressions Camperoles de Joaquim Serra, amb dos interpretats per la Cobla Barcelona, única companyia espanyola doncs, que va participar en aquest esdeveniment d'àmbit mundial. Bé, les dues gires es van convertir doncs, en una manera original de fer propaganda. El Comissariat de Propaganda va pretendre provocar una reacció favorable, diem, als interessos de Catalunya i d'Espanya i va utilitzar doncs, la Cobla Barcelona per recaptar fons, influenciar la classe obrera, generar suports internacionals i així doncs, crear la consciència d'una determinada visió política favorable a la República Espanyola. I cal dir que les gires doncs, van ser possibles gràcies a uns intèrprets, que els veiem doncs, a la imatge, no? En aquest cas de la segona gira, doncs, que van deixar les famílies de Catalunya amb un sou mínim garantit pel comissariat doncs, per defensar la república amb la seva millor arma, la cultura. I per col·loure doncs, aquest bloc, veiem un vídeo molt curt del retorn de la Cobla Barcelona al novembre de 1937, després d'aquesta segona gira, on també el rep el president Companys. La Generalitat han visitat el president els components de la Cobla Barcelona de retorn del viatge de propaganda que han portat a terme arreu d'Europa, donant a conèixer les nostres danses i la nostra sardana com a missatge de pau d'un poble que sosté la guerra per a conservar la llibertat internacional. També rendiren comptes al nostre president la delegació catalana que, en homenatge a Madrid, es traslladà a la capital d'Espanya
formada per la cobla Albert Martí, les bardes d'ensaires Montserrat i el rector de Sassagiata Roja. El comissari de propaganda Jaume Miravitlles feu frena al president de tots els honors i aplaudiments recollits pels expedicionaris. Bé, i fins aquí doncs, la meva aportació d'un treball que reivindica el paper d'entitats, de formacions doncs, que van ser decisives en l'evolució del món musical i que van assumir doncs, un paper de promotor, de dinamitzador, com és el cas de la Cobla Barcelona. Doncs, un treball doncs, que alhora aporta, crec jo, no, un coneixement des de la musicologia o des de la música a la història contemporània de Catalunya i fins i tot europea, no? Com transcendeix doncs, amb aquestes gires o, per exemple, doncs, amb la presentació pública que coincideixi doncs, a Guernica, del Guernica de Pablo Picasso, no? I moltes gràcies doncs per la seva atenció. Bé, moltes gràcies. Moltes gràcies, Albert. Conferència fantàstica. Com tu deies al final, jo destacaria potser aquestes dues qüestions. D'una banda, com veure com la Cobla Barcelona és un altre exemple més de on haguéssim pogut arribar sense el truncament de la Guerra Civil, tant a un nivell musical com a nivell interpretatiu, que saps perfectament que va costar molt de remuntar després al nivell de qualitat, etc etc. I també, d'altra banda, com d'un treball local podem extreure també ensenyaments i aprenentatges globals, que no pel fet de tractar d'una cobla que figura que és d'un país petitet, el nostre coneixement no és molt més ample. Penso que això és molt interessant i que la teva tesi, en aquest sentit, aporta una molt bonica informació. Sí, si vols dir alguna cosa o... No, moltes gràcies. Sí. Si algú vol aixecar la mà, li passem la paraula, sisplau. Aquí al chat em pregunta en Joan Droguet si voldria saber si és algun fons digital dels enregistraments de la Cobla de Barcelona, que va fer durant aquesta època, si existeix algun fons. Val, aquests enregistraments, en aquest cas, doncs, me'ls va passar ja fa anys, em va passar bastanta documentació l'Antoni Torrent, doncs, que tenia tot un fons digitalitzat de moltes cobles, no sé de quants enregistraments, i pel que tinc entès, ara aquests enregistraments estan dipositats a un arxiu, l'arxiu municipal, de fet, de Vilassar de Mar. Entenc que, no sé si ja hauran catalogat o com està el tema, però em sembla que la família d'aquest senyor doncs, va traslladar tot aquest fons doncs, a l'Arxiu Municipal de Vilassar de Mar. Això sí, hi ha algunes gravacions molt puntuals, molt poques, a les col·leccions digitals del CEDOC, que han obert fa poc, i algunes més a la Biblioteca Nacional d'Espanya. Aquí n'hi ha algunes d'interessants, sobretot també a partir dels anys 40. A la Biblioteca Nacional d'Espanya, suposo, a fons digitals, sonors, amb la Cobla Barcelona doncs, també hi ha algunes gravacions que es poden consultar allà en línia. Aquí, Anna Costal. Moltes gràcies, Albert, perquè has fet un resum de la tesi. Tinc pendent de llegir-la, però has fet un resum magnífic que m'ha interessat molt. Jo tenia una pregunta. M'he quedat al principi de tot amb una pregunta. Quan has posat el primer enregistrament, que és el juny, de Garreta, enregistrat per la Cobla Barcelona. Llavors, clar, Garreta va morir al cap de molt poc, però segurament va sentir aquest enregistrament. Llavors, Juli Garreta era, com a bon empordanès, un enamorat de la Principal de la Bisbal, que li estrenaven bastantes sardanes, o la majoria, la Paralada de la Bisbal, etc. No sé si saps com va rebre ell aquesta nova formació instrumental que tocava d'una altra manera, i com va rebre aquests enregistraments interpretats ben diferent de com ho feia la Bisbal a la mateixa època. No sé si això... tens alguna resposta o si Juli Garreta es va manifestar o no hi ha cap document que en doni testimoni d'això? Bé, primer de tot, doncs, vull aprofitar per dir públicament, agrair a l'Anna Costal doncs, que em va ajudar moltíssim durant tota la tesi doctoral, moltíssim, i que li agraeixo moltíssim, infinitament, i vull que quedi constància d'aquest agraïment. I respecte al que opinem de Garreta, doncs realment Juli Garreta va tenir bastant contacte amb la Cobla Barcelona. La Cobla Barcelona li va fer molts homenatges, li va estrenar, no sé si uns 10 o 15 homenatges, li va estrenar algunes de les seves darreres composicions, com La Llar, fins i tot Pastora Enamorada. Jo entenc que per estrenar aquestes composicions també hi havia Josep Gravalosa, que era molt amic de Juli Garreta,
i que per estrenar aquestes composicions Juli Garreta va accedir que aquesta cobla doncs, accedessi. No? En el cas de Pastora Enamorada sé que s'estrena al Teatre El Dorado amb un concert de la Banda Municipal de Barcelona i la Cobla Barcelona, i allà es presenta aquesta sardana. I van tenir bastant contacte. Després, quan es fa l'homenatge aquí a Barcelona, la principal de la Bisbal no s'entenen per tema econòmic, i l'acaba fent tot la Cobla Barcelona. De fet, fan una sèrie d'homenatges que lliga el cicle d'associacions de música de cambra de tot Catalunya, molt interessant, fan un homenatge a Garreta a moltes poblacions on inclouen doncs, la Cobla. La Cobla Barcelona, a les actuacions del territori de Lleida de Barcelona i el territori de Girona, la principal de la Bisbal. En el cas de l'Associació Música de Càmera de Barcelona, és l'única entitat doncs, que no hi entra una cobla perquè decideix doncs, interpretar totes aquelles obres doncs, que s'havien estrenat en el seu cicle. I bon, respecte al que em dius, jo entenc que van tenir bastant contacte pel que he anat veient, però no sé com li va impactar doncs, l'estètica sonora d'aquesta nova interpretació doncs, més basada doncs, en el criteri no? potser de la Mot pel mig no? durant els primers anys. Una altra intervenció. Josep Maria Gregori, endavant, sisplau. Gràcies, Albert, per la teva presentació, que ha estat brillant. Una síntesi fantàstica de la tesi que vas tenir ocasió de seguir de molt de prop. Jo volia preguntar, has parlat del fons de l'Albert Torrent, que certament ell resideix a Vilassar i certament ha donat bona part del seu fons, sobretot discogràfic i documental, a l'Arxiu Municipal de Vilassar, però no fa gaire em vaig creuar amb ell pel carrer, vam estar parlant, i em va dir que també tenia una part del seu fons personal que el donava a la Biblioteca de Catalunya. Jo no sé si tu has localitzat ja, o sigui, si aquestes fonts que tu remets són ja localitzades al fons de Vilassar o no. Si simplement això que tinguis present que també hi ha una part del seu fons que ha anat a parar o que està a punt d'anar a parar a la Biblioteca de Catalunya. Moltes gràcies, Josep Maria, per l'aportació. I he vist que hi ha la Rosa Montal connectada, cap de la secció de música de la Biblioteca de Catalunya. Per tant, potser ella... Potser ens ho aclarirà. Vale, bona tarda i moltes gràcies, Albert. Molt interessant, sí. A veure, no puc dir gaire res perquè sé que ell està molt interessat a compartir tota la documentació que ha anat recollint al llarg dels anys, ja siguin documents com enregistraments, i el que sí que volia era que això estigués també a disposició des de la biblioteca, però no ha arribat res, jo crec, a no ser que hagués arribat a la unitat de sonors i audiovisuals, de moment alguna primera part. Sí que hi hem tingut tractes, i la intenció és que vagi arribant. A la unitat de sonors i audiovisuals potser ja ha començat a arribar algun enregistrament sonor, però de moment estem... O sigui, la voluntat és que hi és, vaja. Molt bé, gràcies, Mare Rosa. Albert. Sí, no, respecte a l'Anna, també una cosa curiosa, el tema de Juli Garreta, que ara m'ha vingut en ment, van gravar poca obra de Garreta, en el meu entendre. No? Vam gravar unes, no sé si 7 o 8 que sapiguem sardanes, però en van gravar molt més de Toldrà, per exemple. No? Passa que, clar, és el que dius, que mor molt prematurament, però sí que això em va sobtar, no? De dir, n'interpreten molt i en graven molt poc. Però, clar, el tema dels enregistraments és un tema curiós, perquè també gravaven molt bou. De fet, quan vaig en el registre d'Antoni Torrent, quan vam fer estadístiques... Ara parlo així de memòria perquè aquest tema dels enregistraments m'hauria de tornar a mirar, però em sembla que el més enregistrat doncs, era Vicenç Bou, però en canvi Vicenç Bou no ho programen mai. Fet que fa pensar no, que realment doncs, de la mateixa discogràfica deia heu de gravar això, no? Heu de gravar això, és el que hi ha, no? Bé, no sé, m'ha acudit ara el... Bé, doncs, si no hi ha més intervencions, només queda que tornar a agrair a l'Albert la seva conferència. Tots sabem que és molt difícil resumir una feinada com aquesta en una hora i ho ha fet molt bé. I res, emplaçar-vos a les properes activitats que fem amb la societat, de la qual rebreu puntual informació. Moltíssimes gràcies i esperem a veure'ns properament i fer-nos una abraçada no virtual, sinó real. Moltíssimes gràcies. Adéu, bona tarda.